Per evitar que Sant Vicenç segueixi aturada, és molt important que aquest 2022 tinguem uns bons pressupostos. Uns pressupostos que permetin a Sant Vicenç donar resposta a les necessitats de la ciutadania, però comencem l'any i no tenim pressupostos. Comencem l'any i Sant Vicenç dels Horts no té pressupostos. I això és fruit d'aquest desgavell del govern que fa tant temps que s'està allargant i pel fet que l'alcalde va portar uns pressupostos en un ple municipal sense haver-los contrastat, sense haver-los comunicat, sense haver-los treballat amb els seus socis de govern. I davant el risc de no aprovar-los, els va retirar. Un alcalde que no és capaç de fer ponts per poder aprovar justament uns pressupostos municipals, un alcalde que no és capaç d'establir aquestes aliances i aquestes complicitats, no només amb els socis, sinó amb tot el ple municipal, és un alcalde que no pensa en el seu poble. Sant Vicenç dels Horts té un problema molt gran. Tindrà diners, tindrà necessitats, però no podrà cobrir-les perquè no hi ha un pressupost aprovat. Aquest govern també ha deixat pel final del mandat, pensant en el rèdit electoral, inversions cabdals i molt importants pel nostre municipi. Sense pressupost no es podrà fer l'obra que hi havia prevista al Parc del Molí dels Frares, sense pressupost no es podrà fer la millora del carrer Barcelona, sense pressupost no es podrà fer millora en el clavegueram, a les vies públiques, a diferents instal·lacions que ho requereixen, posar plaques solars, per exemple, sense pressupost no es podran complir promeses que s'han fet, com per exemple l'arranjament de tota la zona dels pisos de l'Ateneu, que és una reivindicació històrica i molt, molt necessària. Sense pressupostos, Sant Vicenç queda aturat. Fa molts anys que això no havia passat. Fa molts anys que Sant Vicenç aprova de forma regular cada desembre els pressupostos de l'any següent. Nosaltres, davant d'aquesta situació, i concretament jo com a exalcaldessa, sé què és el que suposa tenir o no tenir uns pressupostos al nostre municipi. I convençuts des del grup municipal de Junts per Sant Vicenç i des de Junts per Sant Vicenç d'aquesta necessitat que els vicentins i les vicentines en un moment tan cabdal tinguin un pressupost i puguem fer passos endavant, hem ofert la nostra disposició, hem ofert aquesta voluntat per poder aprovar uns pressupostos perquè els vicentins i vicentines tinguem aquells recursos necessaris per poder mirar al futur i per poder cobrir totes les necessitats que tenim al nostre poble. Hem de mirar endavant, hem de superar diferències i hem de contribuir a que aquests pressupostos tirin endavant. Per això hem ofert la nostra disponibilitat per aprovar i facilitar l'aprovació dels pressupostos que ens han de permetre mirar el futur, mirar endavant i donar resposta a tothom sense deixar a ningú enrere.